bones a tots. Benvinguts al vídeo on em veurem provant aquests tancos d'aquí. Són uns tancos de la marca Power Riser, que costen 100 euros aproximadament, 100-120. I bueno, el càmera és el senyor Midri. bueno, pues... Aviam, els tancos són d'ell. Ell viu en el Quinto Pino de Catalunya, Maçanet de Cabrenys, per ser més exactes. I, bueno, ahir vaig estar provant-los, fent quatre passes, i avui, pues, m'he decidit fer un vídeo caminant i perquè veieu com funciona. Ja us deixaré més informació a baix, i, bueno, ara tallaré el matricó i veurem el vídeo. Doncs, bueno, ara veureu com es fiquen els tancos. No té molt de misteri. Fica... Epa. Va en velcro tot. Com més apretat, millor. I aquí al peu, més del mateix. Que quedi el peu col·locat. I aquí, el mateix. Això per si cal... Al revés. Al revés. Així? Sí. No. El tic gros per al forat que surt en el lateral. Ah, exacte. Això per si caiem, no ens fem pupes. Vale. Bé, em recull les cames. Vale. I ara ve lo difícil. Aixecar-se com Déu mana. Bueno. Aviam, intenta córrer d'una paret a l'altra. Però cuidado, cuidado, frena. Frena, et fotràs una hòstia. Vale. Ui, aquí no passa res. Intenta saltar la patacoja. Aviam. Coixeja. Que abans d'arribar et fotràs una hòstia. No, i em riuré molt. No, però un cop ho aprens, ja es pot fer més fàcil, a no ser que facis coses rares, però a part també et fot un... Els teus després. Pareces un sàtiro. A veure, Alberto. Aparquem, va. Ves fins al banc i senta't. No, sóc el fill d'estics. Un avatar. Vale. Ets un home cabra.
Calleu-la. Et porten només les banyes. Aviam. O poder, no? Aviam, va, senta-te. Vale, mira, i a més hi ha un cartell que fica que aquí es poden lligar els gossos. No, mira, queda perfecte. Dispara vostra ruda. Ara ho estic bé, avanci que m'ha costat. Bueno, treu-te'l i què t'has semblat? Fins aquí els tancos aquests estan molt bé, o sigui, si us avorreu aquí l'interpretació si viviu en un poble o teniu una casa una masia... Aquí l'interpretació principal de com ser un hombre cabra. Calla, home. Bueno, estan molt bé. Us deixaré la informació a la descripció del vídeo i ens veiem en el pròxim. Adéu!